Igualtat és un mot que es repeteix constantment avui en dia. Però seguim catalogant les activitats segons el gènere? Encara ens sorprèn algú que no segueix el patró? Realment vivim en una societat lliure d'estigmes? En aquest programa donarem veu a qui trenca amb els estereotips. Benvinguts a Rol de Gènere. A un esport masculinitzat, crec que sí que sorprèn que les noies ens hi puguem sentir còmodes. Si fa 5 anys em diuen que estic fent això, no m'ho crec. Jo sóc la Marta Ballús, sóc educadora social d'infància en risc i en el meu temps lliure m'encanta fer esport, sóc amant de la muntanya i de la naturalesa i a part de diversos esports, el que més m'agrada són les arts marcials mixtes. Dintre de les arts marcials mixtes, que és la disciplina que aglutina totes les disciplines d'arts marcials i d'esports de contacte, doncs practico la boxa, toco una mica de kickboxing i el brazilian jiu-jitsu. El club on estic és el HUC School Manlleu. És un gimnàs molt familiar. Estem en un poble com Manlleu. Nosaltres sempre diem que som l'equip petit, però que amb molt esforç i constància i bon ambient, doncs acabarem demostrant que no som tan petits. Jo vaig conèixer les arts marcials mixtes gràcies a un primer contacte amb la boxa. Vaig conèixer la meva parella, ell practicava kickboxing i boxa. Quan ens vam conèixer em va començar a ensenyar quatre coses, em va animar a apuntar-me al gimnàs, cosa que jo en el principi deia que no, impossible, mai no voldré pagar-me. Aquesta era la frase. Després de la boxa, em va començar a treure totes les altres disciplines. Veia gent que feia jiu-jitsu, jo volia provar-ho. Veia kickboxing, jo volia provar-ho. I quan vaig saber que hi havia una disciplina que les agrupava totes, vaig dir, jo he de fer això. En el meu cas, puc dir que el meu context sempre ha estat positiu. Sí que m'han recolzat molt sempre en totes les meves decisions, però sí que de petita, doncs això, jo tenia tendència a fer qüestions més de moviment, que potser van més associades, no, a la masculinitat. Potser en aquell moment qui no em recolzava eren, doncs, el col·lectiu de nenes. El col·lectiu de nens, doncs, considerava que jo era una nena, que estava fent allà.
Però a mesura que m'he anat fent gran, suposo que jo mateixa m'he empoderat, he estat convençuda de les meves inquietuds i allà on vaig pues, intento defensar-les. Llavors, en mica, la gent del meu context es va acostumant a totes les decisions que poden ser estranyes, diguéssim, no? Crec que patir discriminació, estranyament alguna dona dirà que no l'ha patit. Si és que diu que no, potser pot haver-hi certa diferència en la consciència que hi posa a l'hora de pensar-hi. En el meu cas, crec que sempre anar contracorrent o marcar la diferència, no? Voler ser diferent del que marquen els estereotips socials, sempre et portarà a combatre o haver-te de justificar, donar explicacions, i sempre costa una mica més d'esforç. Pots sentir-te jutjada en ocasions quan la gent no et coneix, quan no coneixen fins i tot l'ambient, quan no coneixen de què estan parlant. Quan parlem d'arts marcials, segurament hi haurà el comentari fàcil. I tu què estàs fent allà? Com és que et pegues? Els nois també... tu guanyes els nois o et guanyen ells a tu? No? Aquestes preguntes que qüestionen la teva presència allà. Jo fins fa poc no coneixia altres noies aquí al territori meu que practiqués arts marcials mixtes. Sí que hi ha noies que practiquen boxa, que hem set companyes, que fan kickboxing també, però aquest nivell d'entrenament aquí a la comarca d'Osona doncs no hi és, o si més no, no la conec. Que em vinguin a saludar, sisplau, si és així. Llavors, doncs el meu esforç m'ha portat a anar-me bellugant i les meves ganes de conèixer m'han portat a bellugar-me per arreu, anar més enllà, i doncs sobretot la província de Barcelona sí que m'ha permès conèixer altres noies que fan això, i ara és com, uau, són moltes, més de les que em pensava. Sorprèn que a un esport masculinitzat, però perquè també, a més, està associat a un comportament masculinitzat, que és la violència. És com una conducta tan masculinitzada, tant per la violència que se li associa, que jo crec que sí, que podem estar qüestionades, o que sorprèn. Fa uns anys, a la UFC, el president de la UFC va dir que mai hi haurien noies a la seva lliga. I uns anys després va haver d'empassar-se aquestes paraules i reconèixer que s'havia equivocat quan va conèixer autèntiques lluitadores que tenen un gran nivell, que tenen una tècnica impecable i que, a més, a ell li donaven benefici econòmic. A nivell esportiu, penso que en l'educació, a les escoles, s'hauria de donar a conèixer altres tipus d'esports. I des de l'escola, donar a conèixer altres tipus de referents. Si tu dones a conèixer altres tipus d'esports que surtin del bàsquet, de l'hoquei, del futbol, donaràs un ventall de possibilitats, donaràs més heterogeneïtat a les teves aules i els infants ja tenen les eines per a buscar les seves referents. A mi mai no em van venir a fer un taller d'arts marcials. Llavors crec que sí que manca doncs, obrir o donar més oportunitats, més circular per la societat i conèixer més coses per després poder conèixer els referents d'aquelles coses. Jo ara sí que em trobo que ara vaig coneixent referents d'arts marcials mixtes, però perquè estic en el món, busco, m'informo, reps estímuls d'allò. Però si jo ara parlo d'això amb la meva neboda, que té 6 anys, i que se sent atreta per altres tipus d'esports,
Això li sona molt lluny. No ho ha conegut, sinó és que té una persona molt a prop que ho practica. Sí que podem tenir referents femenines, però queden lluny igualment. No tenim, no, xarxa propera. L'hem de crear nosaltres, ens hem d'autogestionar. Som un esport petit i entre nosaltres ens hem d'anar abraçant, però jo sí que penso que les nenes haurien de saber que també ho poden fer des de petites. Sí, home, sí que penso que... Penso que l'educació és una eina que pot oferir, doncs, el ventall d'oportunitats. Es pot educar en perspectiva de gènere, es pot educar amb una obertura de ment i això, oferint tot el ventall de possibilitats. Sé que és molt difícil i que hi ha unes hores en concret, no?, d'escola, però avui en dia tenim molt accés a tot. Les famílies podem accedir-hi també, podem donar-ho a conèixer a les nostres filles i fills. L'escola crec que també podria tenir... té les eines per donar a conèixer altres coses que surtin del que s'ha fet fins ara. A veure, a la Marta de quan era petita, que segueixi tot el que li demana el cos. Que si el cos li demanava fer karate, que insistís en fer karate, perquè segurament alguna cosa li deia, ja ho sabia, en el fons. Però, bueno, el que m'he fet fins ara, també n'estic contenta. No li puc retreure res a aquella Marta, que segueixi endavant com ha fet fins ara.